Sabies que Rubí era conegut com el poble de les fonts? Hola, sóc el Carles. Aquesta és la primera part d'una sèrie de vídeos que farem sobre les fonts de Rubí. Abans de començar, volem parlar del nou butlletí que ja s'ha de vendre a les llibreries de Rubí i aquí, al nostre centre d'estudis, el podeu comprar per 8 euros. Però si ets soci o sòcia, és gratis. Durant el segle passat i fins a la tràgica rierada que va assolar part de Rubí, la nostra població comptava amb un bon nombre de fonts, fruit de la gran riquesa freàtica del seu subsòl. Era costum que molts grups de persones, excursionistes, caçadors, grups d'amics, famílies, etc., passessin bones estones a prop del raig d'aigua que sempre sortia dels brolladors de les fonts, moltes situades al costat de les masies i no lluny del poble. Eren les anomenades fontades. Malauradament, moltes d'elles van ser greument afectades per les inundacions del 1962 i van sobreviure poquíssimes, les més allunyades de la rierada. Tot i així, la creixent urbanització, la construcció dels polígons industrials i l'abandó progressiu de la vida a les masies i també els canvis de costums va fer que les antigues fonts a poc anessin desapareixent o es degradessin. Anem primer a fer un recorregut per les fonts que encara podem gaudir a la nostra població. La font de Can Moritz es diu així per estar molt a prop de la mansió amb el mateix nom. Lluís Moritz va comprar a les afores de Rubí la finca on s'ubicava la desapareguda masia de Can Matarí, amb la intenció de fer-hi una casa d'estiueig. Però van ser els seus hereus que, finalment, el 1920, el mateix any de la mort de Lluís Moritz, van edificar aquesta bonica residència modernista i l'any 1922 van construir aquesta font també modernista. Als anys 50, la família Moritz va vendre la finca a Construcciones Junyent, que va reparcel·lar els terrenys i la font va quedar fora d'aquesta parcel·la on s'ubicava la casa, que va ser venuda a una família d'industrials de Sabadell. Per tant, la casa i la font, a partir dels anys 60, van seguir camins totalment diferents. La font va ser oblidada i abandonada fins que l'any 2015 la van trobar uns veïns. En l'any 2016, més de 30 voluntaris de les entitats Rubí d'Arrel i el Centre Excursionista de Rubí, recolzats per caçadors de trastets, van treballar de valent per arranjar la font de Can Moritz dins del projecte que es va iniciar el 2012, Recuperem les fonts de Rubí. I ara la font es veu així de bonica, en un entorn tranquil i cuidat. Molt a prop de la font de Can Moritz podem trobar la font de Can Matarí, en record de l'antiga masia que ocupava l'espai que ara ocupa la casa modernista. Aquestes han sigut les fonts d'aquest vídeo. En el pròxim parlarem de més. Si t'ha agradat el vídeo, dona-li el m'agrada i també no t'oblidis que et pots fer soci dels centres d'estudis rubinencs. Ens pots enviar un missatge de WhatsApp.